Història de Xixona al carrer. Diego Arasil, síndic de la vila de Xixona. A vegades no som conscients de les revoltes que pega la vida i de l'atzar o fortuna. A l'edat mitjà i a l'edat moderna, la principal institució legislativa del Regne de València eren les Corts. Les Corts estaven formades per representants de tres braços: el braç eclesiàstic, el braç militar i el braç reial. En el braç reial participaven totes les ciutats i viles que havien rebut aquest reconeixement per part del rei. Una d'aquestes és Xixona, que ho fa ja des del segle XIV. En 1626 van ser convocades Corts en la ciutat de Monzón, on va participar la vila de Xixona amb el seu síndic o representant, Diego Arasil. Diego Arasil va fer una proposta conjunta amb el síndic de Penàguila demanant a la corona que donara diners per a sufragar la reconstrucció dels seus dos castells. A més, volien que la custòdia del castell caiguera en el justícia i jurat de les dues viles elegits pel poble, en vez de fer-ho amb l'alcaid que era nomenat directament per el rei. El rei Felip IV va donar diners per a reconstruir els castells, però no va fer cas a aquesta petició de que fos el justícia jurat de cada vila qui s'encarregara del castell. I ara ve quan expliquem el tema de les casualitats i l'atzar. El 3 de desembre de 2021 es va produir a Xixona un fet extraordinari. La màxima institució executiva de la Comunitat Valenciana, el Consell, es va reunir ací, al convent de la Mare de Déu d'Orito, i per uns moments el president de la Generalitat i els seus consellers van compartir la seva vida amb Diego Arasil, síndic de la vila de Xixona en les Corts Valencianes de 1626, perquè el tenim soterrat ací darrere, a la capella dels Arasils en el convent de la Verge d'Orito de Xixona. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.